doncs ens anàvem cap a Pals i un que baixava de Girona en un Land Rover va creuar d'una autopista a l'altra i els va pillar cara a cara i els va aplastar. I el nen va sortir despedit del cotxe. Va sortir 5 o 6 metres per davant del cotxe. I el nen estava mort, ja estava mort. El nen estigué 2 mesos mort allà a l'hospital. I estava així allí, l'Angelet. Llavors era un crió tan petitet. I què passarà així? Què passarà ara? Reaccionarà? No reaccionarà? Què passarà així? I quan ja veus que reacciona, doncs t'animes un poquet. Ja sembla que la vida te canvia una mica més. Perquè dius, bé, doncs ara el crió hi ha que luchar per el crió. Mai penses que te pugui passar a tu. I molt menys jo hauré pensat que li passarà al meu fill. Perquè per una imprudència d'ell, jo estic ben segur que no li haurà passat en la vida, això. No obstant, t'ha canviat la vida per complet. T'ha canviat la vida per complet. Podem evitar-ho. Generalitat de Catalunya.